Ei, què tal? Ja sé que fa molt de temps que no ens veiem per aquí per YouTube, però és que aquests últims mesos no he tingut pràcticament temps ni per respirar i el poc temps que he tingut l'he aprofitat per respirar. Entre la feina hem anat de cul amb les eleccions als Estats Units, a més he tingut altres projectes, alguns que fins i tot ja s'han acabat, i un d'aquests projectes és que he començat a fer coses a Twitch, és una cosa que em motiva molt. D'aquí uns dies farà un any del primer vídeo que vaig publicar en aquest canal de YouTube i vull fer una mica de resum i veure cap on vull anar, però quedant-nos amb Twitch, l'altre dia vam fer un debat sobre tot el fenomen que està passant les últimes setmanes a Twitch, ara que es comença a parlar una mica de la plataforma més a nivell mainstream, potser. No tenia pensat penjar-la a YouTube, però durant el directe, mitjançant el chat i després, diversa gent m'ha demanat que la pengi per tenir-la més a mà i per tenir-la en una altra plataforma i per arribar a més gent, així que aquí la tenim. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts aquí en un altre directe al canal de Twitch. Em pregunto si algun dia passen els nervis i deixes d'estar nerviós quan veus aquest compte enrere per començar un stream. Avui, per sort, vinc una mica acompanyat. Ja tenim gent que està aquí, Albert Dufé. Ei, bona nit, què tal? Gràcies, MGE67 pel follow. Com dic, vinc acompanyat, per sort, perquè avui venim a parlar d'un tema interessant, si més no. M'acompanyen. Ja us avanço que això no volem que s'assembli gens a un programa de tele, volem que sigui una conversa una mica distesa. Tenim la Janira Planes, que és periodista, tot i que es dedica ara a l'estratègia creativa i de xarxes socials. Hola, Janira. A més, Hola. la Janira, tu tens una newsletter brutal sobre el tema d'internet, xarxes, tot el que es va movent per allà. L'Albert Lloret el tenim també. L'Albert Lloret, a mi m'agrada definir-lo com un animal d'internet, perquè tot el que passa, si no saps què ha passat, tu tens el seu timeline normalment. Què tal, Albert? Hola. I a més, bé, estàs això amb Bonobo Films, la productora aquesta que tens o que fas, o... Bueno, no sé com dir-ho. Bueno, és la meva feina. Vull dir, la meva feina és la productora i tot això que dius d'internet és la distracció que fa que la meva productora sigui molt petita i que no ens conegui ni Déu. Seria el resum de la meva vida, aquest. Sí, jo crec que tots els que estem aquí ens podríem incloure en aquesta definició, de que l'internet el que fa és despistar-nos de tot el que hauríem d'estar fent. Això mateix. I un d'ells, que també li passa això, és el Miquel Pellicer. Miquel, que tu ets periodista, antropòleg, especialitzat en innovació i transformació digital. Exactament. Què tal? Jo diria que els tres sou... De fet, us ho vaig dir, és que això ho hem muntat en menys de 24 hores, aquesta xerrada, que també forma part d'això, no?, el Twitch, de dir, va, anem a improvisar coses i a muntar històries. Estic content perquè quan vaig pensar, molaria parlar del que va passar ahir amb The Gref, trencant tots els rècords, 2.400.000 usuaris simultanis veient-lo, vaig dir, m'agradaria muntar un debat i vaig pensar en els tres primers noms que em van venir al cap i éreu vosaltres, i estic immensament agraït per poder estar xerrant ara els quatre. Gràcies. No sé si potser podríem començar explicant què va passar ahir, no? No sé, Albert, tu, per exemple, que recordo que vas estar tuitejant... De fet, jo vaig veure tot el que estava passant perquè vaig veure un tuit teu quan encara el The Gref tenia 500.000 espectadors. Jo també vaig rebre un tuit de l'Albert, de fet, sobre el tuit de The Gref. Vaig estar spamejant molt, perquè em fa molta gràcia amb el The Gref, a nivell com de personatge. M'encurioseix. Soc zero el seu target, però em fascina ell. I ahir, bàsicament, el que va passar és que després de molt de temps dilatant-ho i posposant-ho i generant un hype exageradíssim, ahir ensenyava una foto de la seva futura skin del Fortnite, que és un joc que, tot i haver sigut el joc més gran de la darrera dècada, segurament a nivell de jugadors i de coneixement mainstream, és un joc que ja no s'està jugant tant últimament. És a dir, és fascinant. I llavors, el que va passar ahir és una rara avis i és un rècord absolut de viewers a Twitch. I llavors, com que les dues coses van passar, i això ho fa un nano murcià des d'Andorra, que juga a aquest joc, al Fortnite, era un moment molt peculiar, no? Jo crec que s'esperava ell
fer el seu rècord del canal, però crec que 2,5 milions crec que va arribar de persones en directe. No se l'esperava, vamos. Dubto que se l'esperés. O sigui, bàsicament va passar això, que es va generar molt de rebombori perquè tothom de Twitch i de no Twitch va començar a parlar del tema i ella estava com fent allò que fa, que és com uns espavientos infinits. Fa molt riure. Sí. I això. Jo no sé si algú es podia esperar deies que ell probablement no s'esperava fer aquest rècord, però algú s'esperava de Miquel Genira, per exemple, que un directe amb el The Gref presentant un skin d'un joc que, com deies, Albert, ja no es juga gaire o no tant com s'havia jugat, ho patés d'aquesta manera. Sí, jo el que anava a dir és que penso que ni Twitch s'ho esperava, ni la plataforma en si està com quasi preparada per això, perquè no sé vosaltres, però a mi hi havia moments que el vídeo em sortia com granulós gairebé, perquè com que hi havia tanta gent connectada i fins i tot altres streamers anaven tuitejant en plan, tio, què està passant? No, l'streamer aquest d'Espanya, què està fent? No sé quantos, no? Sí, crec que ningú s'ho esperava realment. 2,5 milions gairebé, ningú. No, el que passa és que Fortnite és veritat que acaba sent un joc que està perdent una mica la pistonada, però en el fons segueix d'alguna forma generant directament o indirectament doncs hypes, no? Perquè els dels concerts que hi ha hagut, els directes que havent-hi, d'alguna forma aquesta faceta del màrqueting intenten explotar al màxim tot el que es produeix, tots aquests esdeveniments dins els esdeveniments que ja és Fortnite. És fascinant, és un món, a mi em fascina. Mira, aprofitem per saludar PMarc4 i Dr. Simago pel follow, merci. Tenim la Sara Canals al xat saludant, Automàtic de Santi, Tremendo Quartet, Rinzo Maloni, molt bona nit. Això com funciona? Hem de felicitar algú i ens donen likes o ens donen pasta? Sí. Ara no et preocupis perquè començarem a rebre a saco de diners. A mi m'han dit que el Twitch funciona així. Comences a parlar de coses però, Enric, i de cop... no tens lo de subscriure't activat. No, saps perquè encara no sóc afiliat. Això t'ho donen el... Que això és un altre tema, el tema de l'afiliat. Quan et fas afiliat... Afiliat és com un estatus que assoleixes a Twitch quan tens una sèrie de requisits complerts. Aquests requisits són extremadament fàcils d'arribar-hi. De fet, Twitch t'ho posa com un objectiu, però en el fons el que et fa és posar-te una vara molt baixa perquè intentis assolir-la, i aquí és quan et presenten un contracte que has de signar en el que, entre d'altres coses, et demanen exclusivitat a la plataforma. És a dir, quan jo arribi a poder sol·licitar aquest estatus d'afiliat, que serà d'aquí, l'únic requisit que em falta és fer 2 directes més o 3, m'enviaran un mail dient «Ei, compleixes els nostres requisits, vine i lliga't de mans i peus amb nosaltres», que és bàsicament el que o sigui, seria com... Digues. Seria com l'equivalent al partner de YouTube, però el partner de YouTube és molt més difícil d'aconseguir, no? Perquè necessites 1.000 seguidors i com tot un seguit de coses així més... Sí, a Twitch hi ha l'afiliat i el partner. El partner és molt més difícil d'aconseguir, però amb l'afiliat ja et tenen enganxat. I et donen avantatges com el poder-te subscriure i rebre donacions i totes aquestes coses. Doncs quan et passi, jo no ho conec, o sigui, seria interessant veure quin tipus de lligat de mans i peus et genera, no? Perquè tots els youtubers, tots els streamers fan això de fer el resum del directe a YouTube, però clar, què pots fer i què no pots fer, no? El Rubius pot entrar en un directe de l'Uzu, que està a YouTube, no sé fins a quin punt... Això en principi no ho podria fer si el va veure, diguéssim, no? Quins són els límits? No sé si com a convidat podria participar o no. Segur que no podria ell emetre des del seu compte en directe. Sí que pot penjar vídeos de YouTube i tot això. Clar. El que no pot fer és emetre en directe. No sé si podria participar... Però sí que és veritat que trobo que totes les plataformes o totes les plataformes que s'estan posant amb el tema de streaming tenen algun tipus de contractació d'exclusivitat, o per exemple Facebook amb el Lolitos com que només pot fer els streams a través de Facebook, no? Els directes a través de Facebook, i per això no està Twitch, per exemple, i tot això.
Sí, això són ja les grans estrelles que les plataformes fan fitxatges i ens fan contractes a ells concretament. Però jo quan vaig saber que Twitch, quan arribes a aquest nivell d'afiliat, que per saber si algú és afiliat o no, simplement entreu i si us deixa subscriure-us, encara que tingui 50 seguidors, 50 és el mínim per ser afiliat, ja vol dir que no pot emetre cap lloc més. Estàs a punt de lligar-te, doncs, de mans i peus amb Twitch, Enric. Sí, exacte. sí. Hauré de deixar la feina i tot això. El que va passar ahir potser ha servit perquè ja fa temps que els mitjans comencen a fer una mica de cas del que passa a Twitch, però no sé si creieu tu, Miquel, per exemple, que et truquen molts mitjans o col·labores a diferents llocs per parlar d'aquesta mena de coses. Creus que el que va passar ahir ha disparat d'alguna manera l'interès o està ajudant a que la gent s'adoni que estan passant moltes coses a Twitch? Bueno, fixeu, jo crec que el fet d'ahir és molt noticiable, però posem-nos en context. Us en recordeu a les eleccions americanes? El meu gran tema. Us en recordeu a les eleccions americanes quan l'Alexandria Ocasio-Cortez va fer el directe a Twitch jugant a Among Us? Doncs al final s'està generant una sèrie de continguts i una sèrie d'esdeveniments que estan posant aquesta plataforma de moda. I això me'n recordo que vam comentar-ho amb la Janira, ostres, i era fascinant, vull dir, com la comunicació política va arribant en tot aquest àmbit. I és veritat que a vegades els mitjans de comunicació, el missatge i com escriuen sobre aquests temes, a vegades és com una mica que rellisquen bastant i acabes veient com uns i altres es van copiant perquè és difícil trobar especialistes en aquestes plataformes perquè van evolucionant moltíssim i de forma molt ràpida. Jo en aquest sentit estic d'acord i avui també precisament al matí obria Twitch amb l'Àngel Martín que fa els shows matinals i just parlava ell que bé, és interessant per la seva experiència que té també en tele, no? O tots els anys que té de tele, que ara, si us soc sincera, no sé si encara segueix fent tele, crec que sí, no? A Movistar, estava a Movistar Plus. Sí, amb la Conde, Patricia Conde, no? La Patricia. Exacte. Ara mateix no estava segura si seguia ell a tele, però el que sé és que cada matí em salta com la notificació que fa com el show matinal de les notícies, no? I tot, i ell també estava comentant això de Gref, i deia que és veritat que les televisions s'han de posar les piles en aquest sentit, però que no es pot fer el mateix contingut. O sigui, tu no pots reproduir per Twitch un programa com pugui ser Tu cara me suena o el que sigui directament des de Twitch perquè no et vindran si els usuaris de Twitch no vindran a veure el teu programa, no? Per aquí. I en aquest sentit jo ho relacionaria molt també amb TikTok, no? O sigui, no pots pretendre fer el mateix contingut que faries per qualsevol altra xarxa social a TikTok o com a mitjà de comunicació penjar els trossos del teu telenotícies, per dir-ho d'alguna manera, a TikTok perquè no et funcionarà. O sigui, has de parlar el llenguatge de la plataforma, no?, realment. I trobo que sí, que en aquest sentit és interessant i que és com una plataforma per començar de zero, si ets un mitjà de comunicació, una televisió o el que sigui, agafar gent que sàpiga d'això o que sigui directament i no em prenc la paraula com a la lleugera, que sigui obsessionada de Twitch, no? O obsessionada de TikTok o de YouTube, el que sigui, no? Que sàpiga el llenguatge 100% d'aquella plataforma. Justament avui parlava amb l'Isma Juárez, que és periodista, està a Madrid, i ara està fent una secció a l'APM. Sí. I estàvem veient un directe que va fer la Liga, que és com la lliga d'eSports que està muntant la lliga de futbol professional, no que està muntant, crec que des de l'any passat ja la fan, i ahir la van presentar amb els participants i tot això, però ho feien des d'un plató de televisió, amb targetetes, ara us ho posaré, i dèiem, clar, és que no n'entén res, no va d'això, o sigui, fotre un plató de tele, amb llenguatge de tele, perquè allò era está encontrando su punto de equilibrio con su juego, partido a partido... És a dir, era tota una posada en escena que podries veure perfectament a la tele, però que a Twitch cantava moltíssim. Això que digues és molt interessant perquè crec que defineix la mala relació que hi ha entre mitjans i
YouTube i Twitch sobretot, no? O sigui, penso que en les dues direccions, és a dir, quan les televisions i els mitjans s'apropen a aquestes plataformes, solen o fer-ho amb una actitud una mica vampiritzant, no? Anem a xuclar el momentum de l'Ibai fins que li puguem treure tot, o amb una certa ignorància, i quan els streamers o en el seu moment els youtubers volen fer aventures televisives, també és una mica de vergonya aliena, perquè els veus com aliens en platós, que és un altre món, amb un altre llenguatge i un altre... amb uns altres objectius, fins i tot. I jo crec que justament l'Ibai està una mica al centre d'aquest xoc de dos mons, perquè l'Ibai comença a estar ja amb mig peu potser en aquest tipus d'espais més tradicionals i mig peu a Twitch, no? Ahir feia un tuit ell dient el año 2021 no quiero jugar tanto a videojuegos, quiero hacer cosas más de hablar, un podcast, no sé què. Ja està fent com una petita transició i les campanades, que van ser el seu hit de viewers, a mi em van semblar una cosa terrorífica. Esperpèntica. Un patiment, sembla una pel·li d'aquestes de terror psicològic, una cosa horrorosa. Sí. En fi. Ara passarem a les campanades. Em sap greu perquè al xat la gent que està participant me n'oblido. Tenim un follow de Xavi Bas, benvingut, i fa una estona el doctor Simago deia: jo només he vingut per poder dir jo ja els veia quan encara no ho petaven quan arribis als 2 milions de viewers. Això ho diu per nosaltres. Moltes gràcies. En Rizzo Maloni, veieu Twitch com la nova ràdio? O sigui, un canal que vas seguint mentre fas altres coses? Ara, per exemple, el Futbol Club Barcelona s'acaba de crear un canal de Twitch, d'això que dèiem ara. Twitch sembla la suma de tele, ràdio i Twitter. I l'Anscario diu: Twitch és territori no regulat, la tele i ràdio sí que ho són. Twitch té avantatges respecte als mitjans tradicionals en aquest sentit. Sí, més endavant volia parlar del tema aquest de la regulació i de qui ho controla i de si hi ha O sigui, hauria d'haver un consell de l'audiovisual de Twitch. Però abans... Digue'l. No, segueix. No, us volia preguntar, això que diu el Rizzo de la nova ràdio, hi ha molta gent que m'ho ha dit, que es posa el Twitch de fons i fa altres coses. Sí, però és un 100%, o sigui, jo ahir quan estava amb el Twitch al mòbil, per exemple, tenia el directe del Gref a baix, o sigui, la pantalleta minimitzada, que cada vegada ho fan més fàcil totes les plataformes, i estava a Twitter també, per exemple, no? I en aquell moment crec que estaven fent encara el Telenotícies, i el Telenotícies estava ja de fons també, no? Com que vas mirant una mica tot, i crec que aquesta simultaneïtat d'estar a Twitch, estar a una altra xarxa social i estar a un altre lloc, segurament no és l'ideal per realment entendre un contingut o disfrutar-lo al 100%, però és el que passa moltíssimes vegades, i més amb Twitch, que tu pots estar veient un streaming i pots estar fent altres coses o estar consumint altre contingut alhora, crec. Ara l'Uri Mora diu: jo estic veient el partit de l'Atlètic de Madrid i a vosaltres, que és una mica el que deies tu, la multipantalla, no?, de la que tant s'ha parlat durant tants anys. Sí, a mi em fascina aquesta part de noves narratives, de com pots utilitzar aquestes noves plataformes per fer contingut de molt tipus. És a dir, agafem l'exemple de la part de gaming, que a mi, per exemple, m'agrada molt. És a dir, hi ha vegades que jo sóc usuari del Call of Duty, gamer del Call of Duty, i realment em serveix per evolucionar coses que realment no les tinc clares. Però sí que és veritat que després hi penso, de dir, ostres, i aquesta plataforma com la podríem adaptar per un client o per algun projecte que tinc en ment? Perquè al final aquest confinament, no sé vosaltres, però a mi m'està servint per aprendre, per fer un màster en comunicació audiovisual, pels formats, per les narratives, pels temps, pels models de negoci, perquè al final la conya que feia abans del tema de, ostres, la gent que fa Twitch, quan la gent es subscriu, d'alguna forma és un model de negoci, després aquestes felicitacions que es produeixen d'aniversaris, a mi em sembla una cosa fascinant. És a dir, quan m'ho van explicar i quan ho vaig veure vaig pensar, ostres, això és brutal. És a dir, els mitjans de comunicació estan pensant si fiquen un paywall perquè, clar, per han de fer membresies i no sé què, i hi ha gent que guanya pasta felicitant els usuaris. Em sembla brutal. Com si la Pilar et felicités l'aniversari a RAC1, no? O a Catalunya Ràdio.
Sí, en aquest cas també, per exemple, això també s'ha utilitzat malament, i hi ha hagut algun cas de que s'ha utilitzat malament per part de, crec que va ser Ogibli, si no m'equivoco, l'agència de comunicació i publicitat, que precisament van utilitzar aquestes felicitacions o aquesta mena de funcionalitat que té Twitch per dir, juntament amb Burger King, crec, va ser alguna així com dir ei, compra Burger King per 5 euros o 5 dòlars o el que fos en aquell context, a través d'aquestes felicitacions, no? I que molts streamers van directament banejar el canal o sigui, van fer fora el canal de Burger King i tot això. Perquè es van saltar les normes no escrites de la plataforma, no? Van pensar que podien fer funcionar de la manera que havien funcionat sempre amb altres mitjans més tradicionals i van arribar aquí pensant que... Saludem el Pol Esplà, que ens ha seguit. Merci, Pol. L'Enscario diu: home, ara molta gent té 2 monitors al PC i posem Twitch al segon monitor per fer companyia mentre fem coses o juguem. Això que dèiem. Albert Dufé: a mi em costa. Quan hi ha un vídeo de YouTube o de Twitch l'he de veure sí o sí. La tele, en canvi, la puc ignorar. Veus? L'Enscari: jo he guanyat l'habilitat d'ignorar l'stream que tinc de fons. Sutic: els vídeos de YouTube i els canals de Twitch acabaran sent pay-per-view, temps al temps. Home, no ho sé, a mi una cosa que... Espera, t'acabo de llegir. L'Albert Dufé li contesta al Sutic, diu: YouTube ho intenta amb el Premium i Twitch, els usuaris que paguen ja els donen beneficis. Els streams, poden fer xats exclusius, emotes... Això anava a dir, no sé si... A mi una cosa que em sorprèn, com tu deies, Miquel, és que la cultura de la donació a Twitch jo no l'havia vist enlloc, ni a YouTube, ni a res d'això. A YouTube sí que hi ha la funcionalitat aquesta com de fer-te membre, o no sé com li diuen, dels canals, però la cultura aquesta de subscriure's pagant diners a Twitch, de donar bits, d'això, pagar perquè el teu missatge el llegeixi el robotet aquell o el llegeixi aquella persona, es pot parlar de que la cultura realment és diferent en aquest sentit? És que, perdoneu, perquè això, ara que dèieu si era la nova ràdio i que pots tenir aquesta actitud més passiva amb el directe, perquè total, com que són 8 hores de directe, tampoc la intensitat ha de ser tan gran. Sí que hi ha una altra manera de fer Twitch, que és la d'estar a tope amb el chat. I, de fet, és la manera amb la que Twitch i els streamers fan diners. És a dir, en els rius rapidíssims de missatges en què es converteixen els chats i que són com aquest... A mi em fa molta gràcia perquè tots els streamers parlen del chat com si fos una mena d'end... Sí. És veritat, sí, no? total. I el chat els diu coses i el chat es porta bé o malament, no? Però... Vull dir que crec que té un pes molt important en entendre la diferència amb la ràdio o amb YouTube o amb qualsevol altra cosa, i està molt vinculat a això que dèieu ara de fer pasta, bàsicament, és la manera en què fas pasta. I és interessant perquè el text-to-chat, el text-to-speech aquest, que és el robotet, no existia i se'l va inventar un streamer que es diu Destiny, i és també interessant com Twitch ha anat incorporant coses que els propis usuaris s'inventaven per estimular encara més aquest vincle raro amb els... I en relació a això, i acabo, amb Twitch tinc la sensació també que és només com la punta de l'iceberg d'aquesta mena de comunitats que són els chats, i que també hi ha la part invisible a Discord i la part invisible a Reddit i tal, que també és molt interessant, no? No és només veure els vídeos i tal, sinó que tu participes d'alguna cosa, no? Quan l'Enric Botella tingui 2 milions de seguidors, la comunitat de l'Enric podrà ser una cosa concreta, no? Que farà coses. També seran creadors de contingut i d'idees i tal en nom de l'Enric. L'Enric serà la marca, no sé com dir-ho. Això és molt interessant. Sí. I jo estic totalment d'acord. I en aquest sentit, per exemple, potser el tema dels petits regals que es fan en directe, sí que això hi és ara mateix a TikTok, però en un altre nivell. Tu, quan estàs fent un directe a TikTok, també et poden enviar, segons quin sticker t'envien o quina moneda t'envien uns cèntims d'euro, realment. O sigui, és l'únic lloc on veig que això està passant. I crec, si no m'equivoco, Instagram també està mirant com incorporar això, també perquè Instagram té el problema aquest de que no es paga als creadors que pengen contingut en allà. En canvi, Twitch això ho soluciona, o TikTok ho està intentant solucionar també, no? Llavors és la manera com de mantenir el talent dins la teva xarxa. Al final és la cultura del micropagament. Començàvem parlant del Fortnite i al final Fortnite ve també d'aquesta derivada de, amb micropagaments, comprar skins, tonejar el teu personatge, donar-li possibilitats.
i al final és la cultura aquesta de poquet a poquet vas posant un pressupost que potser ni te n'adones. Jo crec que Sí. aquí, d'alguna forma, també els controls parentals deuen i han de ser forts perquè se't pot anar la targeta de crèdit en un moment. Sí, que aquí ens en podríem anar al tema dels DLCs i com abans et compraves un joc i te'l compraves sencer i ara te'l compres, en alguns casos pel mateix preu, però en molts altres o gratis o per molt menys, i quan te n'adones ja t'has gastat una pila de diners en cromos del FIFA o del que sigui. En aquest temps has sentit el Pítol Maravig, ens ha seguit, també el Juan Dojota, i s'està produint un debat xulo aquí al xat. Abans d'entrar al xat us volia preguntar com creieu que els mitjans aborden això, perquè jo crec que d'una banda poden veure com una oportunitat de veure que hi ha gent, usuaris, milions, que estan disposats a fer pagaments i a pagar per entreteniment i potser per informació, perquè no només... També s'hi ha fet informació, hi ha alguns exemples recents amb Neutral, amb l'Emili Domènech i aquesta gent. Però jo crec que també una mica s'ho miren amb por, de veure que estan perdent una mica. Ja es veia, però ara cada cop es veu més clar que estan perdent l'hegemonia o el monopoli fins i tot de la informació en directe, en vídeo, que és una cosa que encara no havia passat, no? Com creieu que s'ho miren, això? Jo tinc la sensació que és una barreja de fascinació i menyspreu. És a dir, que quan no sé quin jugador de bàsquet va decidir explicar el seu nou equip amb l'Ibai... El Marc Gasol. El Gasol, això mateix, gràcies. Sí. Hi havia aquest to, no?, entre sorpresa i com, ja et dic, fascinació, però a la vegada... Bueno, jo veig molt aquesta distància encara. Trobo que hi ha una distància que no sé com es salva, però que clarament la veig sempre que s'hi refereix un mitjà a algun d'aquests fenòmens i alguna cosa que hòstia, no acaba d'arrencar, no? Hòstia, no tira la cosa, no? No sé com ho veieu vosaltres. Potser tu, Miquel, que ho vius més, no ho sé, potser no és tan així, saps? Potser és més el meu... No, al final és com tu dius, Albert, es produeixen fenòmens en els quals en els mitjans de comunicació fa 10 anys o fa 15 anys, fa 15 anys no sé, però fa 10 o 12 anys, el fenomen de les xarxes socials era vist com una intromissió a la professió. I ara actualment és una cosa molt més habitual del que és. Ara, en aquest punt en el que estem, com tu bé dius, que un personatge, una persona com l'Ibai Llanos, que no ve dels mitjans de comunicació, li faci una entrevista en exclusiva doncs a Marc Gasol, doncs crea estupefacció i d'alguna forma crea fins i tot enveja. I a vegades no s'entén. És veritat que, per exemple, ho estem veient amb les eleccions Barça aquests dies, que el fenomen youtuber torna a estar molt en boga en aquestes eleccions. És a dir, els candidats han passat per youtubers com Víctor Palacios, el 10 del Barça, el Iniestazo, gent que està fent contingut sobre el Barça molt, molt interessant i amb unes views bastant importants. Llavors, és un equilibri en el qual aquí porto molts anys defensant això com ho podríem dir, el que deia Umberto Eco, no? Els apocalíptics i els integrats, doncs porto molts anys defensant aquestes oportunitats que ens brinden les noves plataformes digitals i la necessitat que entenguem els nous llenguatges. Jo és que m'imagino el tema de les campanades que parlàvem abans, no? Estava una mica remenant si les trobava perquè les tenia posades abans i les he perdudes. Però, clar, jo m'imagino els programadors o la gent que té televisions, els propietaris de mitjans. Veus que l'Ibai Llanos, que et pot semblar més o menys caòtic i que el programa funcionés o no funcionés i que el tio ni tan sols es va acabar el raïm, que em va semblar una cosa trencadora. Hòstia, no vaig fixar. Sí, no, va dir, esto no me gustan las uvas. I a la quarta de raïm va deixar de menjar-ne. Va por culo. Sí. I tot i això, aquest tio, no tot i això, sinó on top of that, el tio fa més de 500.000 d'espectadors, que són més dels que van fer algunes televisions estatals, dius, hòstia, és que això ja no és una promesa, no és lo que se viene, és que és molt gros i potser ens estan passant per la dreta i per l'esquerra i per dalt.
Totalment. Jo crec que definitivament les campanades de l'Ibai i el que va passar ahir amb el Gref són com els dos esdeveniments potser de 2021, podríem dir ja, o 2020-2021, que si els directors de mitjans de comunicació no s'han posat ja a veure què és això de Twitch i com funciona, van super tard, realment, no? I com a mínim estar-ne informat o saber què és, com a mínim per poder parlar a la teva audiència o al teu públic d'això, no? També, o quan es parlava quan es va parlar de Fortnite, per exemple, a TV3, si no m'equivoco, va ser quan havia fet, no sé, quin rècord d'ingressos anuals, no? Sí. Com potser ja estaven passant coses bastant interessants a Fortnite com a tal, o a internet, o en el món dels esports, tot això, no? I en aquest sentit, no sé, les campanades sí que és això, no? També veig que potser va ser la primera vegada que es va introduir Twitch a nivell familiar, qui estàvem com família o això, i també alguns trossos, almenys, jo estava amb el meu pare, alguns trossos, o sigui, com, però qui és aquest? O sigui, com pot tenir tanta gent mirant-lo, no? I el típic de les noves generacions, mare meva, no? Com el crit al cel una mica. Però crec que és el primer punt per fer que tot això vagi començant a ser, entre cometes, doncs, més una corrent normalitzada, no? Més mainstream, per dir-ho d'alguna manera. I també doncs, que les famílies o els adults diguin, escolta, i això de Twitch què és, no? O realment com funciona. Que jo sempre dic que és com un YouTube però de directes, per dir-ho ràpid, no sé què dieu vosaltres. Sí, jo també ho explico així a la gent, que és molta encara, que no sap de què va Twitch, jo resumeixo així, és com un YouTube però de directes. Orbice i Marle_84, merci pels follows. Tenim també el Botemana26 al xat, que ens, recuperant allò que dèiem abans dels DLCs, diu que Electronic Arts té molt mala fama amb els micropagaments perquè diu que se n'aprofiten, i també ens explicava allò que dèiem al principi dels fitxatges entre plataformes per agafar exclusivitat, i Ninja, per exemple, que és un tio molt famós a nivell anglosaxó, que se'l va endur Mixer, que és una plataforma també de directes. Yes. Us volia preguntar sobre això dels mitjans. Jo crec que tothom té més o menys clar que els mitjans s'hi han de ficar, d'alguna manera, o com a mínim ho han d'estar seguint molt de prop ja mateix, però la pregunta és què s'hi fa? Perquè jo mateix treballo en un mitjà digital i m'he plantejat moltes vegades què hi farem. De fet, he fet... Bueno, és igual. Digues, no... Fot-li, home, Enric! No, anava a dir que... Para. Anava a dir que he fet alguna proposta a nivell d'explorar possibilitats en aquesta plataforma, no? Però encara em costa una mica de veure què hi podríem fer com a mitjà tradicional en una plataforma com Twitch, no? Precisament perquè no ens passi allò que dèiem abans, que li passava a la Liga, que fan un canal de Twitch i posen presentadors amb targetes en un plató de televisió, que és una cosa que no volem. És que a l'inici jo crec que tot és prova i error, en realitat, no? O sigui, és difícil, i més com estan els mitjans de dia d'avui, depèn de quins, potser televisions hi ha més pressupost, no ho sé, segur, però és dir, destinem aquest pressupost per provar això i veure com funciona, no? Perquè si està tot hiper-mega programat, hiper-mega definit com ha de funcionar tot i tal, es perd la naturalitat i l'essència de l'espontaneïtat que té Twitch en aquest sentit. Penso jo, No sé si estareu d'acord vosaltres en això, però... A mi em passa que no veig que els mitjans hi hagin de tenir un espai gaire clar. En canvi, sí que veig que els periodistes hi tenen un possible espai molt clar, no? És a dir, em fa la sensació que a vegades aquestes plataformes estan molt pensades per individus, per persones, i poder no tant per institucions o marques o... Això no vol dir que no puguin generar o buscar el seu encaix, però diguéssim que no... serà un encaix on difícilment seran protagonistes, perquè tot està molt... no sé, és una intuïció que poder és errònia, no? No, està molt bé la idea que comentes, Albert, perquè estava pensant, quan l'Enric parlava de la Genira està fent un producte a Substack, jo també ho estic provant des de fa temps, i per mi és una qüestió de prova i error, de dir, anem a provar el newsletter, anem a provar com funciona, a veure què passa. I als Estats Units hi ha un corrent molt fort amb diversos periodistes
que s'han pirat els seus mitjans de comunicació i estan començant a monetitzar directament. Crec que és el Casey Newton, es diu, el del Sí, Casey Newton. Doncs aquest home i altres periodistes estan oferint newsletters i contingut en exclusiu amb micropagaments. Ara, per exemple, a Substack pots fer micropagaments per $5 i et pots subscriure als nostres newsletters. Jo, de fet, és una cosa que estic pensant, és a dir, començar a finançar aquest tipus de projectes, de moment, no per fer-me ric, perquè no em veig tenint una mega audiència, però sí que és veritat que hi ha continguts que es demanden i, d'alguna forma, aquesta informació que tu pots basar en diverses plataformes, ja sigui newsletters, ja sigui en Twitch o ja sigui en altres jocs, doncs té recorregut i pots trobar una microsegmentació important. Aquí tenim... Mira, Stoichkov ens acaba de seguir. Faria molta il·lusió que fos l'Stoichkov, de veritat. Hòstia, seria preciós. Tenim una pregunta interessant que diu... En Màxim diu: hola, creieu que es pot fer periodisme seriós per Twitch? Què passa? Que això jo crec que sí i s'ha vist. Però què passa amb la figura de l'editor? És a dir, algú que està a darrere una mica posant una segona mirada, donant la volta a les coses, controlant d'alguna manera que tu mateix, que ara mateix jo estic aquí en directe i podria dir qualsevol barbaritat gairebé sense adonar-me'n, tenir algú que et vagi donant una mica una guia, no sé... Es pot fer periodisme seriós a Però no tens algú als auriculars que et veiem? Jo sí, Estava fent veure que no, Miquel. Hem dit que no ho diríem. És veritat, no es pot explicar, merda. Jo crec que en aquest sentit, que dius això, Enric, és una mica fent referència a Substack i tal. Ai, t'hem deixat de sentir, Janira. M'he deixat de sentir? No, Ara. Em sentiu? Sí. Val, perfecte. Doncs precisament recollint una mica el que comentava el Miquel de tants periodistes que han decidit independitzar-se, no?, en certa forma, i passar a Substack, molts d'aquests periodistes també el que estan buscant ja, o està començant a sorgir la figura de l'editor freelance, no?, o de l'editor de newsletters més específicament, no? Perquè al cap i a la fi hi ha molts periodistes que potser venen de grans mitjans que tenien editors boníssims i que en el fons una peça periodística és una feina conjunta, no? Com realment és, o sigui que realment trobo que és el gran valor que aporta un mitjà tradicional o el legacy media o el gran mitjà, no? Tenir tot un equip darrere que està fent el fact-checking d'una peça, no? Que està fent que s'escrigui bé tot. Clar, a nivell Twitch, depenent de l'estil de streamer, jo crec. Hi ha els editors, òbviament, que després fan les compilacions per publicar-les a YouTube, però és una altra figura, no? Però no sé si començarà a haver la figura, no?, d'això, d'ajudar a l'streamer a que l'stream vagi encara millor, no? O que puguis treure molt més suc que no quan està una persona sola fent l'stream, no? De fet, ara recordava, he posat aquí de fons l'Emilio Domènech fent... No, és el directe que va fer durant les protestes al Capitoli, que realment va ser increïble. I acabo de recordar que en un moment el va trucar l'Anna Pastor, que és la directora de Neutral. I ell va agafar el telèfon i jo crec que es pensava que no se la sentia a ella. Y ella li deia a Emilio, te van a llamar de la Sexta para entrar en directe, tal i qual, i li va dir, cuidado con el tono, no sé què, en referència jo crec en el directe, que és el que depenia d'ella. Cuidado con el tono, i l'Emilio, sí. Vull dir que d'alguna manera sí que hi ha una mica aquest control. No sé si vau estar atents a la cobertura, sobretot de les eleccions. Miquel, potser tu que és encara més el teu tema, si vas estar veient una mica el que feia Neutral i l'Emilio Domènech, i què en penses? Doncs la veritat és que m'agrada molt el que fa, m'agrada molt el que proposa, perquè al final és enfocar unes eleccions que ho hem vist com són, que al final és una cosa molt tradicional en un país que de tradició en té molt poca, però que d'alguna forma s'enfoca l'actualitat en formats i noves narratives molt interessants. Al final el que estem veient
és que, com deies abans, de periodisme i de bon periodisme es pot fer amb el format que sigui. Òbviament, hem de diferenciar l'entreteniment, però el format informatiu crec que té molt sentit en aquestes noves plataformes, tenint en compte que per mi els grans mitjans tenen tres oportunitats. La capacitat de tematitzar i segmentar moltíssim audiències, la capacitat, i ho has dit abans, de tenir i fer comunitat, i la capacitat de mostrar uns continguts audiovisuals i fer que aquell legacy que deia la Janira es converteixi realment en gairebé una plataforma de stream en directe o semidirecte. I al final, tot el que estem veient aquests dies, me'n recordo que, per exemple, el 2017 vaig fer un article sobre TikTok i sobre periodisme i em va costar moltíssim trobar periodistes i mitjans de comunicació que estaven a TikTok. El 2017. Ara, quan m'he actualitzat l'article el 2020, no m'ha costat gens perquè ja he trobat moltes referències. Per tant, està molt bé que aquest tipus de periodistes facin aquestes cobertures que d'alguna forma surten del fet comú o del plantejament més commodity. Jo veig interessant perquè veig molts límits. Bàsicament, el principal límit és que són plataformes molt dissenyades per xuclar diners d'una manera determinada, no? I aquesta manera determinada sovint xoca amb un contingut més polític. És a dir, això és una cosa que es queixen molts streamers i youtubers que parlen de política, no? Que sovint veuen com es desmonetitzen o reben menys diners per publicitat als seus vídeos o el que sí que estan fent. I això és una cosa que a mi és una de les moltes coses que em preocupen, perquè de Twitch i de YouTube i en company em preocupen moltes coses, i una de les quals és aquesta, no? Que el canal, l'àgora en la que aquest nou periodisme ha de créixer i desenvolupar-se és una àgora encara més limitada, fins i tot, no? que l'anterior. És una àgora que, tot i que et dona moltes finestres i oportunitats d'expressar-te de maneres diferents, també està tan condicionada pels interessos del canal, no? que determina molt com es diuen les coses, què es pot dir, què no es pot dir. I torno a posar l'exemple del Destiny, que és aquest streamer que a mi m'agrada moltíssim dels Estats Units, que és un pioner, que és aquest que va començar a fer el text-to-voice. El tio va... És veritat que porta una temporada sent una mica agressiu, no? en els seus debats polítics, perquè ell forma part d'aquest món anglosaxó de debats polítics, que hi ha un nou floriment, un nou espai de debat polític molt interessant, i ell ha sigut una mica expulsat de Twitch i del partnership amb Twitch precisament per dir, probablement, donar la seva opinió d'una manera determinada i tal. No? És a dir, jo veig molt aquest límit i em fa patir una mica, també. És a dir, és potser la por que em fa, no? Que com que el canal és tan privat, pugui influir i determinar en com és aquest futur periodisme. Clar, que això... Mira, perdó. Joan Random i Mateu Colom, gràcies pel follow. Tenim molts comentaris interessants. No creieu que precisament que no hi hagi editors el que fa diferent el periodisme a Twitch, que el fa més natural i fresc. Això lligat amb el que deies tu, Albert, dels interessos propis del canal, jo hi veig no sé si dir un perill en el fet de deixar, no de deixar, sinó que passi que els canals de Twitch i per tant moltes vegades les persones individuals siguin cada cop més referència, fins i tot informativa, pot arribar a passar. Com establim els criteris per saber quan et pots refiar d'algú o no? És a dir, és diferent veure una cosa que diu la CNN del que diu qualsevol persona que puguis llegir per internet. El que passa que a Twitch els protagonistes són aquests qualsevol persona que pots llegir per internet. Aleshores, no sé si es pot o com... Si ens podem imaginar alguna manera de... Digues. Sí, mira, Ruth Frías Reina, benvinguda. És la meva mare. Això és fantàstic. Sí. Bueno, a veure, jo el que volia dir és que l'Anscario crec que comenta això de que ell va fer el seguiment de les eleccions mitjançant un streamer americà, que crec que és el Hasanabi, gairebé 100% segur. I jo, per exemple, si hagués de dir algú de Twitch, a part de tu, Enric, el Hasanabi és com el meu streamer preferit.
I realment ell és molt d'esquerres també té una manera... Jo el Destiny no l'he vist, però el Hassan sí que té una manera de parlar també com de criticar el que vol. No sé si... Crec que no insulta o que no parla del tot amb insults, però bueno, que també és bastant en un punt agressiu, no? Però el que trobo interessant d'ell és que, per exemple, jo sé que m'està explicant una cosa que és veritat perquè sempre tira de mitjans tradicionals quan està fent els seus streams. És a dir, sempre punxa amb CNN ha dit això, o New York Times publica això, no? O quan s'ha de riure de la Fox, es riu de la Fox, o quan cita Breitbart News perquè han publicat una aberració com el que és habitual, doncs estàs veient, no?, d'on ho està traient tot això. I clar, jo en aquest sentit ho trobo interessant. L'únic és que, per exemple, en aquest sentit, Hassan Abi va incloure en el seu moment o ha fet streams amb l'Alexandria Ocasio-Cortez o amb el Jagmeet Singh del Partit Demòcrata de Canadà i tot això. I han estat streams que han funcionat moltíssim, que han estat molt interessants, apartament inclòs a l'Among Us, no? O sigui, la part de gaming juntament amb els polítics. I ell crec que és una de les 10 personalitats que més ha cobrat de Twitch el 2020, si no m'equivoco, l'altre dia llegia un article d'això. L'únic és que jo pensava... Digues. No, acaba. Que jo pensava, o sigui, intentava fer l'equivalent i crec que ho he comentat alguna vegada amb algú, això a nivell català o a nivell espanyol, quin streamer podria portar un polític en el seu stream, per exemple, sense que se'l tatxés de ser d'esquerres, de dretes o d'aquest partit o de l'altre, no? Perquè el Hassan, per exemple, ell ja està en el sac de soc d'esquerra 100% i he votat a Biden i a la Harris, i ho dic perquè no hi ha problema, no? I als Estats Units normalment no hi ha problema de dir a qui votes. Aquí moltes vegades hi ha molt més aquest problema, o és com que ningú portaria una samarreta a no ser que sigui un mega fanàtic i quasi ens el miraria malament del Pedro Sánchez de la cara del Pedro Sánchez, no? Però allà sí no hi ha problema de portar el Joe Biden a la samarreta. Tenim el xat Anscari que ens diu que la primera ministra Jacinda Ardern de Nova Zelanda va anar a l'stream de l'Arbós també. Que això que deies, Janira, és veritat que aquest streamer es pot estar basant en mitjans fiables, però probablement per la seva tendència tampoc pots esperar que faci una cobertura, m'ho estic inventant, i m'ho dius tu, que faci una cobertura, com es diu, equilibrada, no? És a dir... Exacte. Sí, al final s'insisteix molt amb l'equidistància, però és veritat que als Estats Units tants uns streamers, gent que fa podcast... Per exemple, ara estava recordant un projecte que a nivell de comunicació política als Estats Units està molt bé, que es diu The Young Turks. The Young Turks fa molts anys que estan fent continguts en plataformes que no és televisió convencional. Quan hi havia Facebook Live, estan fent programació i continguts molt interessants. I és obvi que ells són liberals, és a dir, estan en contra de Trump, del Partit Republicà i d'alguna forma tenen una tendència política molt marcada. Des del punt de vista dels mitjans, dels mitjans conservadors o ultraconservadors, aquests dies parlava amb la Mario Ledinarès a Catalunya Ràdio i jo li comentava el tema de l'Àlex Jones, no? L'Àlex Jones al final neix i creix en plataformes que d'alguna forma van molt més enllà dels mitjans de televisió o la ràdio, en el seu cas, va començar fent ràdio a Texas i al final s'ha convertit en un fenomen que ara mateix va més enllà de les pròpies xarxes socials clàssiques i fins i tot de lo que és el món del periodisme. És un fenomen. Jo crec que aquí és interessant, no?, veure aquesta diferència. Abans recordava també que estem parlant molt de mitjans de comunicació, però també el debat interessant és com les marques poden aconseguir obrir espais aquí. A mi el que em va semblar flipant amb les campanades de l'Ibai Llanos era la gran quantitat d'anuncis o de product placement que hi havia en aquell enquadrament, no? De dir, ostres,
Aquí no se n'amaguen i no és gens subtil, vull dir, tens les pizzas, tens begudes, tens tot i realment és gairebé com un supermercat. És Las Vegas, una mica. És a dir, tinc la sensació que les plataformes han convertit l'agora pública en Las Vegas. No? Tot és privat, és molt explícitament privat i també tot és, ara que parlàvem del Hasanabi, no? Fins i tot aquells que són amb opinions polítiques i potser és comentari més d'això de mitjans i tal, és una opinió directament la meva opinió personal, no? És a dir, és molt difícil, per això deia que veig un futur difícil per un mitjà que vulgui donar un paper d'objectivitat o de buscar la idea... No hi veig que hi hagi un forat gaire clar per aquest tipus de llenguatge, no? Veig molt un llenguatge d'acompanyar-te. Veig molt la convivència, de fet. Ara, ja que tot el rato parlem de com han de relacionar-se, jo crec que el millor és que convisquin els dos mons i que el Hasanabi pugui comentar la CNN perquè la CNN existeix. No? Al final, no tot ha de ser... No crec que sigui una bona idea que els mitjans es tornin bojos tots i vulguin abandonar les seves praxis per posar-se aquí a fer... no? Perquè justament aquest món els limitaria de fer moltes coses que han de fer. Gràcies. El que sí que és interessant és que quan a l'ofici de fer periodisme és interessant seguir aquesta dinàmica pròpia de realment de la contrastació, de la qualitat, etc. El que em sembla interessant és el que us deia al principi, no? Aquesta part dels models de negoci, perquè és que realment estem en una situació en la qual els mitjans de comunicació, els seus models de negoci estan en crisi. Llavors, buscar noves fórmules... Jo, per exemple, és una tonteria, però porto molt de temps pensar-ho. Els models, les aplicacions que són jocs, ja no parlem de grans plataformes, sinó un Candy Crush, aquesta quantitat d'aconseguir views d'un vídeo a partir de que si tu veus aquestes views, tu generes una sèrie de monedes que et serveixen per jugar, aquesta cosa que per mi és tan senzilla no ho he vist aplicat a cap mitjà de comunicació. És a dir, com s'aplica això? Doncs s'aplicaria senzillament fent que la gent aconsegueix, mirant un vídeo, m'invento, aconseguint veure 3 notícies més d'aquell mitjà de comunicació. És a dir, que tens aquesta trampa gairebé emocional de dir, vinga, queda't a veure el vídeo i et regalem 3 notícies. Doncs una cosa que per mi és tan senzilla, no ho he vist aplicat a cap mitjà de comunicació. I segurament direu, ostres, però això és pervertir el periodisme. No, per mi això és treure rendiment dels teus continguts. Deixem que saludi a la Montse Sabiote, en Màxim i el Ro Pau, que s'han sumat ara. Gràcies per seguir-nos. L'Enscari diu, no sé si ho he comentat, però Twitch fan molts esdeveniments de recaptació per finalitats benèfiques i el que volia dir és que avui Nikita està fent aportacions interessants al xat també. Ara estava mostrant, deixa'm tirar una mica enrere, com l'Ibai té aquí davant una bossa de Doritos, a darrere un pot de Colacao, caixes de Domino's Pizza, que és el que deies ara tu, Miquel. I això jo no volia dir les marques. És que ens han pagat a nosaltres també. Sorpresa! No m'estic enterant de res. No, el que anava a dir és que això també ens porta a parlar un tema de si es pot o si s'ha de regular tant a nivell de continguts com el que dèiem al principi de fent conya sobre un consell de l'audiovisual de Twitch o també d'aquests ens reguladors de la publicitat que funcionen als mitjans però que a Twitch no hi són. Ara mateix Twitch sí que intenta moderar com pot, fins ara modera poques coses, com la nuesa i aquestes coses, amb poca vista també, perquè ahir l'Ibai va estar banejat perquè un tio se li va colar en un stream amb la foto d'un penis. Vull dir que encara van una mica... Un tio que anava a fer això, anava a explotar la possibilitat, perquè el seu nom era Ibai Baneado. Fa molt riure. Sí, és un tio que anava només a colar-se al seu stream per ensenyar un penis i que li tanquessin el compte i ho va aconseguir. Va ser el dia ideal, potser de Gref li va pagar.
Però no sé si hi hauria alguna manera, o si... No sé ni tan sols si hauria de passar, que és el que deien abans als comentaris. No creieu que això és la màgia de Twitch, que tot és festa, tot és lliure? Primer, hauria de passar que es reguli tant continguts com publicitat, i després com ho fem? També ho dic perquè això se'm va acudir veient Egoland, que al final no n'hem parlat gaire, però ja se n'ha parlat molt, que The Grefg va posar amb 150.000 persones que l'estaven veient en aquell moment, va posar una versió màquina del Cara al Sol a Twitch i ningú es va escandalitzar. A mi em va semblar superfort, però... A mi em sembla... Jo, sincerament, em vaig assabentar d'això al teu stream post-Gref, post-mega milestone de Gref d'ahir, i penso que sí que, clar que hi ha d'haver regulació, igual que cada vegada Instagram es comença a incloure més, o hauria d'estar ja inclòs 100% quan un post és publicitat, no? El hashtag ad, o que ets partner, o no sé què, o no sé quantos, que cada vegada també potser es difumina més, igual que amb tot el tema del periodisme branded, que a vegades també en un diari costa moltíssim de distingir. Jo penso que a Twitch hauria d'haver-hi també certa regulació, perquè si no també pot acabar passant el que han promocionat les grans plataformes de xarxes socials, tipus Twitter, Instagram, tot això, de que l'extremisme creixi i fins a l'últim moment no li hagis de prohibir el compte a Donald Trump, no?, en aquest sentit. O que li posis només... Clar, jo sé que hi ha opinions molt diverses, no?, d'això, perquè li poses només una bandereta o com una mena de disclaimer en el tuit de que el que està dient és fals. No sé què arriba a portar, no? Doncs a Twitch, clar, crec que també hi hauria d'haver certa regulació en aquest sentit, sobretot. Perquè si no, el tema es pot desmadrar i pot tenir conseqüències heavy. No sé, Albert i Miquel, si creieu que es pot fer i sobretot com, perquè jo és el que veig més difícil, com s'arriba? Clar, és que la dificultat aquests dies també em preguntaven. El tema, tu estàs d'acord amb que hagin bloquejat els comptes de Donald Trump a Twitter o Facebook? I jo penso que no és lògic. No és lògic i d'alguna forma s'està fent llenya de l'arbre caigut, no? És a dir, i no perquè Trump per mi sigui res especial, només és un senyor amb el qual he escrit bastantes coses, però fora conyes sí que és veritat que d'alguna forma s'està insistint molt amb la censura, amb la llibertat d'expressió, i al final l'anècdota per mi és Trump. És a dir, el que hi ha darrere és la promoció del discurs de l'odi. És a dir, aquí sí que ja tenim un problema i és molt complicat, i aquí les plataformes no tenen molt clar com fer-ho. És molt complicat de treure tot el ventilador de merda que està voltant sobre coses que tenen a veure doncs, amb les cultures, amb les minories. És a dir, ho hem vist amb diferents formes i jo crec que al final és complicat, però s'ha de fer. Jo crec que ja no és problema de si es distingeix entre publicitat o no publicitat. És a dir, als diaris digitals, mireu aquests anuncis de native que estan vinculats a plataformes com Tabula o Outbrain. Al final ja no es distingeix què és una notícia del propi diari i què és d'aquesta plataforma. Jo crec que aquí hem de tractar els usuaris una mica més amb intel·ligència, però sobretot per mi el greuge aquí està en com frenes i com lluites contra el discurs de l'odi, que sembla una cosa molt etèria. Jo me'n recordo el grup Barnils, que això igual fa com 6-7 anys que en parlava, el discurs de l'odi, però, ostres, ara és una cosa que exponencialment és molt greu a les xarxes socials. Ara, és veritat que la qüestió no és posant censura i tancant el compte de Donald Trump. Jo crec que això és una cosa molt més gran, crec, Jo crec que són com dos debats que els barregem ara, però poder són com dues línies diferents, perquè, per exemple, hem parlat de Twitch tota l'estona i la qüestió dels anuncis i del contingut patrocinat, fins i tot el fet del que significa un contingut patrocinat queda poc clar a Twitch, no? És a dir, per començar,
hi ha una contradicció aquí, que és que el Twitch es basa en una gran part, un percentatge molt alt dels streamers, en jugar a videojocs, no? Que seguint la llei clàssica dels drets d'autor estàs cometent un delicte. Bé, sempre ho penso, en plan, tu no pots ensenyar un contingut amb drets d'autor d'aquesta manera, no? Això és una limitació i a partir d'aquí, doncs, totes les marques canvien els productes perquè es faci promoció sense intercanvi econòmic, fins al fet del partnership ja molt clar amb el logo sota l'overlay de la webcam. És a dir, veig que hi ha uns grisos molt grans i a mi se m'escapa la manera de regular-ho i no la tinc clara. En canvi, la qüestió més de la llibertat de discurs i de què es prohibeix i de què no, jo discrepo i a la vegada estic d'acord amb en Miquel, és a dir, sí que crec que s'ha fet bé d'eliminar el compte de Trump, però estic d'acord també amb ell que s'ha fet fent llenya de l'arbre caigut i fent una mica de damage control. Però jo estic a favor de que se li eliminés el compte perquè bàsicament ell s'ha saltat la normativa de la plataforma des de fa anys ja. És a dir, a ell se li ha permès... Però justament perquè no es va fer fa 2 anys. Per això dic que... Exacte. Jo estic d'acord en el sentit que s'està fent llenya de l'arbre caigut d'una forma molt covarda ara. Jo crec que s'hauria d'haver fet en el seu moment, se li hauria d'haver aplicat a l'usuari Donald Trump els mateixos, diguéssim, la mateixa llei estricta que Manel Vidal o a qui sigui, no? Alex Jones o tot això. Sí, i veig que el caos que genera la reactivitat aquesta de les plataformes al momentum polític és molt perillosa. I que no hi hagi una confiança en la pròpia línia i sigui sempre com a això que diu el Miquel molt bé, amb llenya de l'arbre caigut, em fa patir perquè algun dia vindran a per nosaltres. No? I això Deixeu-me saludar molt ràpidament el Hirokus, que ens ha fet una raid amb 7 persones. Merci, Hirokus. I ens han seguit el Riti 999 i la Marta Marcos TV. Això que dèieu, jo crec que la dificultat està aquí. Aquest és un debat sobre com s'implementa o com es fa el law enforcement. Ho diu parlant amb anglicismes, però cada cop em costa més. Com es fan complir les normes que apliquen les plataformes, no? Això és un debat que es pot tenir sobre si s'havia de tancar o no s'havia de tancar. El tema és que aquestes normes i com s'apliquen ho estan decidint les mateixes plataformes, no? No hi ha un ens que reguli què es pot dir i què no, sinó que es deixa a la lliure elecció de cada plataforma, i això va ser molt evident. Ara ho estem passant tot als Estats Units, però amb el tema del Trump, primer Twitter va posar el disclaimer i va treure els retweets i els likes i tot això. Després Facebook va eliminar el vídeo, després Twitter va eliminar els tweets i va banejar Trump 12 hores i Facebook va dir, doncs jo el banejo 24 hores. Es va produir com aquesta cursa de veure qui... Guerra a veure qui la fa més grossa en aquest sentit. A una partida de pòquer puges l'aposta. Exacte. Albert Baneres, gràcies pel follow. Jo, per anar acabant, ja portem una hora xerrant aquí. Us volia preguntar pel tema de Twitch i contingut en català, perquè aquí està venint un tren immens que ja fa temps que ve, com hem estat veient, que és Twitch, una onada brutal, però no sé com ho hem d'interpretar això a nivell de llengua i de si pot ser una oportunitat per veure si d'una vegada per totes el català comença a guanyar pes a les xarxes o no. Deixa'm dir abans que hi ha gent que fa Twitch en català, Guillem Gramenet, merci pel follow, hi ha molta gent que fa Twitch en català, hi ha moltíssims canals, hi ha una comunitat de creadors, que es diu Creadors TV, amb 200 persones, que és gent que fa YouTube i gent que fa Twitch en català. Però tot i això, no ens enganyem, ni de bon tros el català està representat a Twitch, no? I suposo que hi ha moltes raons com les que passa amb YouTube i a tantes altres xarxes. Es pot aprofitar d'alguna manera això a nivell del català, de l'ús i la promoció del català? Jo penso que si hi ha un moment per fer continguts en català, sigui a Twitch o sigui on sigui, realment és ara, no? Em dóna la sensació també que últimament, potser 2020 o 2019 o 2020 va ser més l'any dels podcasts, no? Que tothom començava ja a tenir més podcast i tal. Molts dels que s'han fet en català, o gent de merda, no? O les golfes, etc.
estan tenint bastant èxit o se n'està parlant molt, estan formant molt part de la conversa a Twitter, potser català, no? O el que sigui. I trobo que Twitch també, igual que TikTok també, no? Hi ha tota una comunitat de TikTok català, de molts creadors que fan contingut en català i és com que, en certa forma, com que s'està prenent més consciència, no? De no només estic fent contingut interessant, sinó que l'estic fent en català i hi ha molta intenció, almenys a mi em dona aquesta sensació, no? Quan veig xarxes i tot, quan ho veig per les xarxes, d'intentar agrupar o crear més comunitat en aquest sentit, no? Fem contingut i ja el fem en català i és bon contingut, no? I som gent que coneixem el mitjà 100%, o que es coneix el mitjà 100%. De fet, ara diuen al xat que Canal Malaya és dels que està fent més per català a les xarxes, en la meva opinió. És veritat que han sortit moltíssimes iniciatives super interessants. El Sergi Onano diu Montcada Bifurcació, que és un altre podcast que casualment feia jo abans i ara han seguit, tot i que jo no hi soc, que també és en català. És a dir, sí que hi ha molt de contingut. Janespi04, merci pel follow. Però és el tema de sempre, no? Que òbviament en castellà no pots competir amb la quantitat de parlants que té i que gairebé si tries fer contingut en català és o perquè no t'hi vols dedicar o gairebé et resignes o descartes guanyar-te la vida directament amb els ingressos d'això. Després hi ha un altre tema que és capitalitzar la teva presència a xarxes, com ha passat amb Juliana Canet i tot aquest univers de gent jove que ha acabat treballant a la Corpo, per exemple. Janzik o Lanzik, merci per seguir-nos. Però parlava amb l'Outconsumer, el Roc Massaguer, una vegada em deia que si et vols dedicar a això, és a dir, a fer contingut a internet i viure del contingut que fas a internet, en català no ho pots fer. Per tant, acaba sent una cosa gairebé de, no sé si dir militància o senzillament que no ho tens com a la teva ocupació principal, perquè si ho vols fer així, tal com estan muntades les coses ara, no es pot fer, no? Clar, tal com estan les coses muntades ara. És a dir, jo veig un got mig buit, que és que tal com estan les coses muntades ara, de fet, com que les comunitats... O sigui, una cosa interessant que ha passat, penso, i que té molt a veure amb la comunitat hispanohablante, que diuen, és que ja no... O sigui, l'antiga separació dels mitjans per països, internet s'ha resumit o simplificat a separacions per llengües, no? La comunitat hispanohablante és una comunitat que fa el seu rewind de YouTube cada any propi, que té els seus memes propis i el seu ritme propi, i que sovint el que fa és una mica mirar amb distància la comunitat anglosaxona o anglesa. No? Això, per una banda, ensenya molt bé que el panorama és, doncs clar, les macrollengües són com grans comunitats impossibles de desbancar, però per altra banda també indica que hi ha un nou protagonisme natural de la llengua, que fa una comunitat. I això és molt interessant. És a dir, més enllà del país, més enllà de tot, la llengua no és només la manera en què la utilitza, sinó per si sola ja genera una comunitat. No? I això és el que em fa pensar també en el got mig ple. És a dir, estem a la prehistòria d'aquestes plataformes, estem en un punt molt inicial, és molt probable que en la seva etapa més de complexitat i de desenvolupament més persones, més gent s'hi afegeixi, més gent conegui aquestes plataformes i generi possibilitats de petites comunitats que permetin a la gent viure'n. És a dir, a mi no em sembla ciència-ficció que l'Enric d'aquí 5 anys, si segueix fent Twitch, pugui viure'n amb una comunitat que li va pagant un sou. És a dir, probablement no tindrà la mida d'un altre, però podrà apel·lar a un col·lectiu que gira al voltant de la llengua. No? I de fet això ja passa. No? Ara que la Janira parlava de podcast, la Sutana ja ha aconseguit... També, no sé com me l'he deixat. No, clar, però vull dir, és l'exemple d'algú que aconsegueix la supervivència com a projecte. És veritat que no en viuen d'això, és una part de la seva vida, però ja indica que hi ha molta vida pel català, penso, a les xarxes, tal com estan ara, i si encara fossin menys...
si poguéssim transformar les xarxes o generar-ne de noves perquè fossin més sensibles a la diversitat, fantàstic, no? Però fins i tot en aquestes que són tan monstruoses i gegants, crec que hi ha molt camp per córrer. I jo aquí el que penso és que al final la llengua no pot ser militància, perquè si és militància es converteix en un objecte polític. Si es converteix en un objecte polític és alguna cosa que entre uns i altres aniran fotent malbé. I crec que en aquest aspecte jo crec que al final el que és necessari és entendre que el català, com altres llengües, doncs té més preponderància amb unes tipologies de mitjans que amb altres. En el món de la ràdio hem vist clarament com que està molt normalitzat, tota aquesta presència del català. En canvi, a la televisió no. Què passa? Doncs que la qüestió de la televisió té a veure amb altres aspectes de finançament, d'economia, etc. Abans ho dèiem, no? O comentava la Janira, la comunitat de creadors de TikTok, de tiktokers en català, és molt més gran segurament que la part de youtubers. Per què? Doncs perquè els models de negoci són diferents i el llenguatge és molt diferent. Potser no hem d'estar a totes bandes en la llengua. No ho sé, Potser hem de trobar els espais. Ara, sí que us deixo, per mi, és això, de dir, el català no és militància, és la llengua que d'alguna forma forma part de la nostra cultura, agradi o no, i d'alguna forma hem de potenciar aquest sentit de servei i de vehicle per la comunicació, no una qüestió política. Sí, estic completament d'acord amb el que dius. També és veritat que si en aquesta tria d'on el català funciona, per dir-ho d'alguna manera o no, internet no és un d'aquests llocs, crec que claríssimament està condemnat a caure en desús en poques generacions, no? És un debat complex. No us vull entretenir més. Només per acabar em sap greu perquè marxarem en el pic, diria, d'audiència d'aquest live. Això és molt interessant, perquè aquest és el gran tema que ens hem deixat, que és quan marxar del directe. Clar, perquè a més no ho hem pactat. Jo abans de començar he dit els diré que tinc pensat una hora i pactem a veure si algú ha de marxar aviat i tal. Però, clar, ara quan marxem? Ara tenim més persones que mai visitant-nos. Per exemple, el Roger Vela ens ha fet una raid amb 2 persones. Gràcies, Roger. I Clarnau ens acaba de seguir. Merci, Clarnau, pel follow. Si alguna d'aquestes 53 persones vol apretar el botonet de follow, veurà el Joel Joan entrant per primer cop, no per primer cop, però mudant-se al pis amb el López en el capítol 1 de Plats Bruts. No, el que us volia demanar és, per tancar una mica, crec que us estic atracant ara perquè és impossible de saber, però si haguéssiu de fer fa un any ningú s'imaginava les xifres amb què s'està movent Twitch ahir i aquestes últimes setmanes i ara mateix. Si haguéssiu de fer una previsió de com estarem d'aquí un any, o no diguem d'aquí quants anys, però aviat, Tulsis està hostejant amb un viewer, merci Tulsis. Quina seria la previsió? Què creieu que passarà? Feu una mica de Nostradamus. Anem un per un i tanquem. Miquel. Què passarà respecte a Twitch? Sí, no tinc ni idea, Enric. No es pot dir. No ho sé. Jo crec que el que estem veient amb les diferents plataformes és que agafen uns hypes que d'alguna forma és com les corbes de la pandèmia, no? Hi ha corbes que es mantenen i hi ha corbes que es van aplanant. En el cas de Twitch, jo crec que té moltes possibilitats. A mi, per exemple, la plataforma em fascina, però em fascina, com hem dit, per moltes coses, per les narratives, per la monetització, pels continguts, per les temàtiques, perquè està molt lligat a un concepte que a mi m'encanta, que és el món del gaming. És a dir, no sóc un mega fan de 40.000 jocs, però sí que és veritat que el que deia, no? Tinc alguns jocs preferits i d'alguna forma em permeten entendre dinàmiques de com s'ha d'organitzar una comunitat. I ara mateix, Twitch, abans ho comentava fa uns dies amb el meu company Albert Bisallac. Hola, Albert, et saludo des del directe, des del Twitch.
I jo li deia, Albert, és que m'agradaria pensar en un client i oferir possibilitats de fer coses de TikTok, que això més o menys està superat, però fer coses de Twitch. I li veig moltes possibilitats. És a dir, no descarto. I aquesta és una proposta que us vull fer. Jo crec que això ho hem de seguir fent i hem de fer-ho regularment, perquè crec que podem establir debats interessants. I jo crec que es poden establir nous formats audiovisuals a partir del format que és bàsic, que és la xerrada, no? És a dir, les tertúlies esportives, tertúlies sobre literatura, tertúlies del món cultural. Crec que té moltes possibilitats. Jo no sé què passarà d'aquí 6 mesos, però el que sí que sé és que aquesta plataforma té unes possibilitats que és molt diversa, que podem fer moltes coses i crec que hem d'anar experimentant. I és obvi, això que ha sortit de la conversa, i acabo, que la qüestió de la prova i error és fonamental. Hi ha coses que no han sortit bé i coses que aprens. L'aprenentatge dels errors és fonamental en totes aquestes plataformes. Abans d'anar al següent, deixeu-me llegir una mica de xat. Roger Vela diu, si publicaré a YouTube el directe. No tenia previst fer-ho, però pot ser que ho acabi fent, perquè l'Enscari diu aquest directe està sent de 10 i superinteressant, moltes gràcies, nois. El Pitu Hype diu més, 2 hores de directe mínim no, l'Equidrell. És a dir, la gent ens està demanant que no dormim avui. No us ho faré, això. No sé, Albert, Janira, on estarem d'aquí un temps? Jo el que diria, no sé si sabria fer tant d'oracle, però sí que diria que potser el que m'agradaria seria com veure-hi més presència femenina, en certa forma, que sé que hi ha presència femenina, però precisament jo que fa uns mesos com que començo a entrar a Twitch i a entendre com funciona, no? A seguir sobretot molt Hassan i tot això, em dóna la sensació que també sempre que he preguntat a gent, o una vegada vaig fer Instagram, vaig posar una caixeta, dieu-me els vostres streamers preferits, no? O què seguiu de Twitch que us agrada, la majoria era, o per no dir tots, eren perfils masculins, no? Homes. Llavors, en aquest sentit, m'agradaria veure més presència femenina i potser també que tot el tema que no hem comentat ni res, però que moltes vegades es dona, no? De la hipersexualització dins de Twitch i tot això, pugui com, en certa forma, millorar o que no succeeixi tant, no? I després també, sé que ara és 100% gaming, no? O no 100% gaming, perdó, però hi ha molta preponderància també del gaming, però m'agradaria també veure altres coses, no? O sigui, sé que hi ha gent, per exemple, Jaime Altozano, que no l'hem comentat, està fent coses també interessants, no? D'hora d'estudi a la tarda, o que es posa, no sé si de 5 a 8 o per ahí, fent coses diferents, no? Diverses, com explorar més possibilitats a banda del gaming, que em sembla també molt interessant i molt xulo, no? De veure com funciona aquí. Però vaja, diria com aquestes dues coses, potser. A mi em sembla que per nivells de llengua, no? Crec que en català veurem un petit aterratge de gent i primeres passes. No sé fins a quin punt, però espero que sí, vamos, ojalà. A nivell castellà i anglès, potser jo veig molt els límits psicològics i diguéssim, i a nivell de salut de la indústria. És a dir, i molt vinculat amb el que deia la Janira, de la hipersexualització també de les streamers i de l'absència a vegades de dones. També hi ha justament el que dèiem, no? De per què plegar a 1 hora si fent 6 hores o 7 hores o 8 hores de stream directe guanyaràs més diners, no? I el Hassan Nabi, justament, que jo vaig estar seguint-lo bastant també amb tot el tema de la sala del Capitol, va fer 14 hores seguides després de fer-ne 16. Són unes jornades laborals que ell se les cobrarà, però els streamers petits que el vulguin imitar no. És a dir, no són hores remunerades de feina, no? I veig que també hi ha hagut com alguns casos de suïcidis sonats de streamers, perquè clarament aquí hi ha un ecosistema que no és del tot saludable, no? Llavors veig que a nivell Twitch general probablement caldrà resoldre
a poc aquests problemes, aquestes externalitats, que diria el capitalisme, que genera, no? I en relació a això, jo vull recomanar molt un streamer que es diu Healthy Gamer, que justament parla amb altres streamers d'aquests problemes, dels seus problemes psicològics, de com gestionen el seu dia a dia, de com resolen aquests problemes que tots els streamers diuen que tenen d'ansietat, i justament també parla amb moltes streamers de com viuen el xat, que sol ser molt tòxic i que els hi fa la vida especialment difícil, no? Llavors, jo no sé si això ho espero o crec que passarà, però en algun moment aquesta bomba s'ha de resoldre. De fet, jo tenia entès que Twitch havia implantat un límit de 8 hores de directe, que després he vist que no, que n'hi ha de més, però és molt interessant. Això t'ho havia llegit a Twitter, també, Albert, que és com que es fomenta una mica l'autoexplotació, no? I uns models que efectivament la gent que comença no pot replicar. Pot replicar però sense resultats al principi, i això només genera frustració, no? No sé, ha sigut molt interessant. Miquel, Albert, Janira, ha sigut superxulo, la veritat. Estava molt nerviós quan hem començat. Molt. Però crec que ha sigut interessant. Gràcies per passar per aquí. Acabarem el directe fent una raid, com a bons twitcheros. I ja he vist a qui li farem, parlant a mi m'agrada fer-li a gent que no juga. Jo faré alguns directes jugant i estic muntant algunes coses en aquest sentit, però m'agrada fer-li raids a gent que no està jugant de la comunitat en català, i li farem a la família Caricú, que és una família de creadors de contingut que no els hi digueu, no aneu al xat a dir res. Estan muntant un Lego, diria, alguna cosa així. Així que ara els hi farem al xat amb 50 persones, a veure què tal. Al xat, moltíssimes gràcies per participar, ha sigut super enriquidor també, molta gent molt d'acord amb tu, Albert, amb les teves recomanacions. Ens diuen bravo a tots, moltes gràcies per la tertúlia, gràcies a tots els que ho heu anat seguint i comentant, i també gràcies a Sonche, FRB-GZ, Marcos Pineiro i Sutic pel follow. Gràcies, us estic veient des del metro de Barcelona. Veus? Això és una cosa que un dia en parlarem. Aquí a Londres no hi ha ni cobertura de telèfon al metro. Gireu que és molt guai, això ho heu de fer més. Carla Garcia ha estat molt bé, bona nit. Puja el vídeo, ha estat genial. Va, ho farem. Doncs marxarem fent aquesta raid. Gràcies, Janira. Merci, Miquel. Gràcies, Albert. Gràcies a tu per muntar això, que és molt guai que t'hi hagis posat, Enric. Felicitats per fer-ho. No, gràcies. Tampoc, vull dir, ho he pogut fer perquè em vau respondre molt de pressa i dient que sí i que a tope i que a mort amb el tema, perquè, com dèiem, això ho hem muntat en menys de 24 hores i que també és un dels avantatges de Twitch, no? Que és entrar en un link en una trucada, videotrucada, i ja ho tens muntat. Així que sí, ho farem més, Miquel, ho farem més. En fi, fem aquesta raid i ens veiem aviat. Adeu!